Arròs Montsià patrocina aquest espai. Moment ja per a la previsió meteorològica. Avui, Albert, sense vent, però amb un cel força tapat. Sí, Déu-n'hi-do com s'ha anat tapant el dia al llarg de la jornada i bé, de fet, aquesta tarda esperarem alguns ruixats, però primer el que farem serà començar veient la faula salvatge del massís dels Ports. Aquí tenim aquest animal que va creuant la carretera que puja cap al massís dels Ports, una imatge simpàtica que ens ha enviat el nostre col·laborador Joel Durà. Gràcies per aquesta imatge. I bé, veiem l'evolució del meteosat. En les pròximes hores el que tindrem serà l'arribada d'esta línia frontal que ens portarà inestabilitat en les pròximes hores i demà una altra que anirà al darrere i que també ens podria complicar una mica al migdia i la tarda. Els núvols en la imatge ampliada que veiem afecten bona part de les Terres de l'Ebre, algunes clarianes per l'extrem sud i també per punts al nord de la ribera interior de la Terra Alta. Bé, en definitiva, avui una jornada que, com diem, ha començat en ambient assolellat, ho demostren aquestes imatges d'Eloi Coso des de Tortosa, però que amb el pas de les hores, ho veurem en un altre vídeo des de Benifallet, s'ha anat ennuvolant i també el vent a poc que va apareixent. Si anem a les temperatures de la jornada d'avui, bé, valors força més baixos, mig grau positiu al Parc Natural dels Ports, 4 de mínima a Horta de Sant Joan, 6 a Tivissa o 8 i mig a l'Illa de Boda, unes màximes que han estat al voltant dels 10 a 14-15 graus, per tant, avui una màxima més fresca que en dies anteriors. Per a les pròximes hores, el que comentàvem, la línia frontal ens passarà, ens deixarà 4 gotes i detrás vindrà aquesta altra pertorbació que també per demà a partir de la tarda sobretot ens podria deixar pluges i fins i tot neu en alçada, però una neu que creiem que serà més protagonista cap a l'interior de Castelló i de Terol. Aquí a casa nostra ens quedaran les restes. Bé, així les coses, mapa de símbols previst per a demà, en un matí assolellat, especialment a la Ribera d'Ebre, al Montsià i al Baix Ebre, més núvols cap a la Terra Alta i per la tarda sí que més inestabilitat, especialment cap a l'interior en aquestes nevades que podrien arribar en cotes altes. Atenció al risc important per vent i per fenòmens costers, en ratxes de mestral de 80 km per hora i onades mar endins fins a 2 o 3 metres. Per tant, molta atenció. També les temperatures, que per demà, especialment les màximes, baixaran respecte a les d'avui. Les mínimes es mantindran en valors similars, al voltant dels 3 a 9 graus a la costa, màximes entre 10 i 15 graus. I ja l'abans de previsió per als pròxims dies es constata la baixada dels termòmetres per al cap de setmana en unes mínimes a Amposta el dissabte de 4 graus i el diumenge de 3 graus. Això sí, un ambient força més assolellat. Cinta. Molt bé, gràcies, Albert, i fins demà. Fins demà.